Bona tarda. Jo procuraré ajustar-me moltíssim al temps i aniré seguint el guió que he fet i així no ho allarguem. Eh, durant el període democràtic hem viscut molts intents de millora del sistema educatiu. Hem tingut sis reformes aplicades i la setena, que està en camí d'aplicació total, totes elles estan plenes de continguts, de directrius, referides a qui, què, com i quan educar. Moltes d'elles han estat i estan lluny de l'ètica i de la responsabilitat social i fomenten actuacions i coneixements tancats, competitius i que poc han aportat a aconseguir una societat més justa. La política ha marcat i pretén marcar les línies educatives d'acord a ideologies, preceptes, poques vegades relacionats amb la millora de la persona i de retruc amb el seu entorn. Tal com consta en el nostre decàleg, des de la sectorial d'educació del procés, tenim el convenciment que l'educació ha de jugar un paper fonamental en el desenvolupament continuat de les persones i de les societats, al servei d'un creixement humà més autèntic i harmoniós. És per això que destaquem el paper decisiu de l'educació com a eix vertebrador i de transformació d'una nova realitat social justa i igualitària. Aquest projecte d'un nou model educatiu i de ruptura amb l'actual haurà de defensar un seguit de mesures bàsiques i totes elles han de participar dels seus propis actors. Tasca ben difícil. Les retallades i l'espoli premeditat i continuat aplicats al sector educatiu públic en pro de la privatització elitista dificulten l'equitat donat que plantegen barreres en la igualtat d'oportunitats, no només en l'accés genèric a l'educació, sinó en els processos i els resultats educatius a partir de la tan necessària atenció a la diversitat. Per això, vàrem decidir en assemblea i també en presentació al grup promotor donar suport i col·laborar en la recollida de firmes de la ILP d'Educació. Fora teniu fulls, per si, si no havíeu firmat i voleu firmar, i aquesta ILP està justificada sobrerament en l'exposició de motius per les circumstàncies excepcionals que viu Catalunya i per la necessitat de situar com una part del debat nacional la necessitat d'una escola pública, de qualitat i per a tothom, que reculli l'ideal pedagògic de l'escola catalana com a, com a eina primera del servei públic constructor de ciutadania i que treballi per la cohesió social i la igualtat d'oportunitats. Necessitem un canvi de rumb i que surtin des de l'escola pública els líders que han de canviar la manera d'actuar i de retruc que han de canviar el món. I això requereix un sistema que va molt més enllà de treballar en pro de l'excel·lència acadèmica i educativa i requereix una educació activa i uns recursos humans i tècnics en capacitat per fer-ho. Per això, des de la sectorial d'educació del procés, volem fer una crida a les mares i pares perquè reforcin la seva participació en el món escolar i que la seva actitud sigui amb aportacions de col·laboració i debat per a la millora del sistema educatiu i que no actuïn només com a simples espectadors passius dels resultats que s'obtenen. Fem una crida a l'alumnat perquè les pressions de la nova societat del coneixement i l'automatisme no destrueixin el seu esperit crític i la seva capacitat per pensar i decidir per ells mateixos i no es deixin influenciar per l'últim bàner que vegin en una pantalla i també perquè siguin capaços de mantenir la seva capacitat de relació humana al més alt nivell. Fem una crida als professionals de l'educació perquè no es conformin amb textos legals impositius, que marquen l'agenda i diuen què, quan i com i de quina manera s'han de comportar dintre dels centres educatius, homogeneitzant una societat que en absolut ho és. Que lluitin contra la pèrdua de valor de l'exercici democràtic en la presa de decisions dels claustres i dels consells escolars, factor que desencadena dependència i servilisme d'aquests professionals i no facilita la creativitat ni la innovació i mor i mata l'educació en el sentit crític. A tots els nivells educatius cal encetar una lluita per disposar de la capacitat de prendre decisions de forma autònoma i que tingui com a objectiu la millora de l'entorn i de la societat que compartim. Fem una crida als agents socials, als representants de les institucions i a les organitzacions que d'una manera o altra tenen relació amb el sistema educatiu perquè els seus principis d'actuació estiguin centrats en la persona i no en la productivitat ni en rànquings globalitzats i que venen demandats per mercat. I que la finalitat última i única no sigui la mesura de l'eficiència productiva, sinó la millora contínua de la societat. Des de la sectorial veiem l'educació com un repte. Així ens ho plantegem als seus integrants, que no ens dobleguem els problemes i obstacles que apareixen i apareixeran diàriament. L'educació és viva i aquests obstacles, que només aprendrem a superar amb innovació, creativitat, recursos i com diu el punt 5 del manifest del procés constituent, amb un sector públic sota control social. Eduquem en la capacitat de decidir i en l'empoderament de les persones, de vosaltres. Gràcies.